Avui aprendrem a fer un Simbalú. Un Simbalú és una eina on totes les pàgines web que a nosaltres ens interessen guardar en algun lloc i que no sabem com fer-ho, doncs ens permet organitzar-ho. Aquest és el meu Simbalú. Aquí tinc diverses eines com els blogs, l'Edu365, YouTube, el correu, el Google Classroom. I després, si us hi fixeu, podeu crear unes pestanyes per poder classificar cada tema. D'acord? El que farem primer de tot és posar en un navegador simbaluedu.es, perquè n'hi ha un que és per educació, que us hi fixeu aquí, gestiona i organitza i comparteix els seus recursos educatius en un únic i segur entorn en línia personalitzat. Li donarem a entrar i us haureu de registrar, per exemple, amb el compte de l'escola. Registrem. Podem canviar l'idioma i ens registrarem en aquest, en personal, perquè aquests són pro. Li donem a entrar en Google, podeu ficar directament l'adreça de l'escola i ja ho tenim, d'acord? Aquí li dieu soc un docent i ja hauríem creat. Com veieu, aquí fica webmix d'inici, sempre et posen algunes coses, però si no ens interessa doncs anirem borrant, no patiu. Què podem fer? Aquesta pantalla que esteu veient ara es diu webmix. Cada pantalleta diferent és una webmix. D'acord? Llavors, imagineu-vos, aquí li podeu canviar el nom, puc editar, i per exemple li posem inici. I aquí us podeu posar, per exemple, coses personals. Això, per exemple, no ho vull, ho borro. La Viquipèdia m'interessa, la deixo. Què fa aquest? Això és un blog. Aquest blog què fa? Si jo toco aquest blog, el que fa és anar a la Viquipèdia directament. Llavors, per què serveix? Per exemple, nosaltres volem guardar l'adreça de correu electrònic, Gmail. Doncs aniré aquí, añadiré bloque, crear un blog i volem que aquí se'ns guardi l'adreça de Gmail per tenir el correu a l'abast. Quan jo escric aquí i ho busca, automàticament, a vegades, normalment, si són coses molt genèriques, ja et surt l'icona. Li donem a guardar i ja ho tindríem. D'acord? Què farem amb aquestes pestanyes? La idea és crear aquest Simbalú per compartir-lo amb els nostres alumnes. Llavors, la idea és que fem un Simbalú per nivell i imagineu-vos que aquest és el de primer. Llavors, podríem posar aquí, en aquest de favorits, aquest l'eliminaré, i aquest el deixarem perquè hi ha coses interessants, i aquest de notícies també l'eliminaré i el de jocs també l'eliminarem. Aquí hi ha jocs, podríem deixar-ho. Crearem, per exemple, un de català. Llavors, el que feu és donar-li en aquest mes, li posem el nom i l'afegim. Aquí us sortirà un tutorial per si teniu dubtes. Ara ja tinc el català creat. Aquí és sobre un mes. Aquí hi ha un menú. Dintre de català, aquí teniu un menú on podeu tornar a editar-ho. D'acord? Però, de moment ho deixarem aquí. El que vaig a fer és ficar renombrar aquesta web, canviar el fons de pantalla. Anem a canviar-li. Podem ficar un color fix o una imatge d'aquestes que ens dona. Anem a posar un que sigui neutre. Després de canviar el fons de la webmix, aquí on fica català, li podeu afegir un icona petitet d'aquests, per exemple una estrella, i el guardem. Veieu que s'ha ficat aquí una estrella?
I ja està, el deixarem així. Els jocs els trauré perquè m'emprenyen. D'acord, llavors, per exemple, ara jo vaig a Edu 365. Imagineu-vos que heu anat aquí, anem a primària i de català doncs ens interessa que vegin l'Infocar, per exemple. Doncs els hi crearem l'enllaç de l'Infocar. Com ho fem? Un cop ja tinc oberta la pàgina de l'Infocar, copio la URL, me'n vaig a la webmix de català, afegeixo un bloc, aquí copieu la URL, li doneu a l'intro, vale, veieu? Ara no surt. Tenim l'opció d'aquí que mostri el text. Doncs mira, ara ha sortit. Tarda una mica a carregar. Quan la imatge no queda bé perquè queda massa gran, li podem clicar aquí i podem seleccionar un altre arxiu que nosaltres vulguem. A veure que ara té problemes per carregar. Aquí també us dona l'opció de triar icones que té ell mateix. La veritat és que són bastant lletjos i bàsics, però bueno, si no us deixa, hauríeu de descarregar. Aquí no em deixa ara. Hauríeu de descarregar a l'ordinador una imatge del Super 3 o de l'Infocar i la podeu pujar. Vale? De moment ho deixaré així. Llavors aquí posa Infocar Super 3. Després que volem... Això seria càlcul mental. Mira, entrem per llegir. Puc anar a aquest enllaç perquè volem que llegeixin o que facin aquest joc. Copiem la URL, afegeixo aquí i li dic copio la URL, m'espero a veure si surt la imatge. No surt. Doncs aquí escriurem lectura. Podeu canviar també el color, ho veieu, si voleu. I podem triar una icona d'aquestes que hi havia aquí. Aquí n'hi ha diferents tipus. Podem posar objectes, a veure si trobem un llibre. Vale. Mira, podem posar aquest mateix. I ho guardem. Ho veieu? És molt fàcil. Llavors seguiríem posant una altra pestanya, crearíem una altra webmix, posaríem matemàtiques i l'afegiríem. I si us aneu fixant, doncs es van afegint aquí. Aquí vull editar per ficar l'icona, em vaig a aquesta part d'aquí i l'editem. Canviem el fons de pantalla, jo què sé, poseu un altre color, com vulgueu. També pot ser una imatge que tingueu a l'ordinador. Li posarem una altra icona de matemàtiques. A veure, no sé, aquest mateix. I ja ho tenim. I ja ho faríem el mateix. Aniríem a l'enllaç que volguessis. Jo he triat Edu 365 o pot ser qualsevol altre. Màquina de calcular. Anem a posar-los l'enllaç del càlcul mental. Copiem, afegim, creem un bloc, copiem, enganxem la URL, m'espero a veure si em surt. I aquí posaré càlcul mental. Posarem color i ho guardem. I ja tindríem el càlcul mental creat. D'acord? Vale. Un cop ja tingueu totes les pestanyes, ara us explicaré com compartiríem això, per exemple, per Dinantia. Veieu que teniu l'eina Share. Imagineu-vos que voleu compartir això amb els nens.
publicaríem informació acerca de Webmix, català. Aquí podríeu ficar una descripció del que és, enllaços, podem posar enllaços per treballar la llengua catalana, etiquetes, aquí podeu ficar etiquetes, lectura, enfocar, etc. Vale? Això és per facilitar quan ho busques. Públic, ha d'estar en públic, perquè si només ho posem privat, doncs, podríem compartir a través d'un enllaç, però si ho fiquem públic, millor, així no tindrà problema. Li donem a compartir i se'ns activa aquesta part d'aquí del costat. Aquesta és l'adreça per compartir per e-mail o enganxant aquest codi a dintre del Dynantia. D'acord? De forma que els nens, quan ho rebin, podran clicar en aquest enllaç i se'ls obrirà directament la Webmix de català. D'acord? Ara us ensenyaré a fer marcadors. Imagineu-vos que en comptes de compartir amb els alumnes una Webmix de català, una Webmix de matemàtiques, imagineu-vos que serien masses enllaços, ho podem fer tot a la mateixa Webmix, d'acord? Com ho faríem? Li donaríem a Settings i ens sortirà una opció. Aquí ficaríem afegir marcador. Veieu que ens surt una creueta? I ara, per exemple, aquí ja us he posat uns blocs de matemàtiques. Els selecciono. Veieu? I em surt aquí. Nova àrea marcada. Li puc dir quin color vull aquesta àrea. Posarem blau. I aquí li posarem el nom de matemàtiques o mates. Vale? I guardar marcador. Si ara surto, veieu que surt el marcador? Aquí està marcat. Aquesta d'aquí l'he posat amb llengua. Doncs farem el mateix. Aniré a Settings, afegiré un marcador nou. Aquí baixo la pestanya cap a baix perquè em molesta. Aquí podeu ficar que el Webmix sigui transparent. Ho veieu? O més fosc, com vulgueu. Ficaré transparent que es veu millor. Ho baixo, selecciono aquests blocs d'aquí, veieu? Se m'han afegit. Nova àrea marcada. Aquesta àrea, que és de color groc, li posaré, per exemple, el nom de català. Clicarem aquí i li posarem el nom de català. Ho guardem. I podríem anar fent així totes les classificacions. Veieu que es posa d'un color i aquest d'un altre. Llavors podríeu anar posant aquí un altre racó amb uns enllaços a medi natural, un racó aquí de medi social, un altre, jo què sé, a vídeos de YouTube. Podeu anar classificant aquesta Webmix de diferents matèries, una altra de plàstica, etc. Cadascuna amb un color de fons perquè ells les puguin distingir. D'aquesta manera només han d'enviar un enllaç i no diferents Webmix de cada assignatura. D'acord? També hi ha l'opció d'ajuntar tot això en un marcador. Com es faria? Aniríem a Settings, d'acord? Per exemple, aquí tenim mates, que estarien aquí, i ho volem ajuntar tot en un. Li donem aquest que fica convertir marcador en un bloc de grup. Clicaríem. Si no es funciona, perquè jo m'està donant problemes, actualitzo la pàgina. A veure si ara vol funcionar. Clico aquí i veieu, ho ajunta tot en un. Si volem modificar perquè no volem aquest dibuix, també ho podem fer. Modificar, se'ns obre això, el menú, i podríem anar aquí a triar una altra icona que volguéssim. I ens el canviaria. I tindríem aquesta icona de matemàtiques que quan cliqueu al damunt s'obriria les opcions que hi ha. Si ho voleu desfer, botó dret i desagrupar. I ho tindríem així. A mi m'agrada més d'aquesta manera i que estigui tot amb el marcador. Com fèiem el marcador? Tornem a repetir. Vaig a Settings, añadir un marcador, vaig a triar aquest grup de blocs, que es ho posa de color blau, però si aneu aquí,
Em torna a passar això, torno a actualitzar. Fa aquestes tonteries. Vale, ara sí que em deixa. Veieu que es despleguen els colors que podeu posar de fons. Trieu el que vulgueu i aquí podeu posar el títol. Hi ha aquesta manera de fer-ho, vale? Donant-li aquí i tocant aquesta icona d'aquí, però també hi ha una altra manera de fer-ho que seria agafant això, posant-lo damunt de l'altre i sobre el grup igualment, ho veieu? I ja se'ns ha reagrupat també. Vale? Ho podeu fer així o de l'altra manera que us he ensenyat, amb el botó que s'obre quan li donem a Settings, amb aquesta icona d'aquí. Convertir marcador en un bloc. Això és per si necessitem molt d'espai, però bueno, en principi no crec que necessitem tant. Si necessitéssim més, hi ha una altra opció. Aquí al menú d'aquesta webmix, Settings, perdó, aquí teniu posar-li el nom, vale? Ara posa inici, però li podem posar classe de primer, d'acord? Podríem canviar-ho i aquí ens sortiria. Després, aquí teniu el de canviar el fons de pantalla, que jo he posat un de verd perquè es vegi millor. Canviar l'icona de la webmix, que és el que us he explicat abans, que es posa aquest dibuixet aquí. I després tindríeu canviar el tamany de la webmix, veieu? Si jo li dono, se m'obren unes fletxes perquè us afegeixen més blocs, per si ho volguéssim fer més gran. Val? Llavors, penso que no caldrà, en principi. Però si volguéssim, es podria fer la webmix encara més gran. D'acord? I em penso que de moment ja està. Torno a repetir-ho de compartir, aniríem a Share, classe de primer, aquí podríem posar una descripció, compartir i se m'obre aquesta part d'aquí on jo podria copiar aquesta URL o compartir per email i ja us ho podríeu enviar al vostre correu per després compartir-ho per Dynantia. I fins aquí, de moment, res més.